un nou text del reconegut dramaturg britànic James Fritz, l'autor de 4 minuts 12 segons que es va poder veure al Versus Teatre l'any 2017 i que vaig tenir el privilegi de dirigir. Em vaig quedar amb les ganes de llegir més treballs de James Fritz i és així com em va arribar Lava. Si a 4 minuts 12 segons un vídeo de contingut sexual del fill adolescent penjat a les xarxes posava en qüestió les conviccions dels pares i les seves contradiccions, a Lava, un esdeveniment inesperat, tràgic, posa en qüestió la relació entre 3 joves a l'hora d'afrontar el dol i com un problema de comunicació d'un d'ells l'arrossega cap a un camí no volgut. La nostra posada en escena ha volgut jugar amb aquest concepte de l'efecte Lava i de la joventut dels personatges i dels intèrprets per poder explicar una història amb moments divertits però amb emocions intenses i sinceres. Aquest contrast entre el joc i l'energia juvenil i el procés de dol i l'haver viscut de prop una tragèdia ens ha guiat a l'hora de decidir com explicar aquesta història. Struggling to stay home. I cannot go